Aquesta roda de premsa, de fet, té un doble objectiu, que és una mica el que explicarem amb les intervencions aquí del Pere, la Carme i l'Anna. I el doble objectiu és, d'una banda, dir que ja tenim constituïdes totes les assemblees territorials del Baix Llobregat, i després una mica també per celebrar aquesta constitució d'aquestes assemblees que cobrim tot el territori de la comarca, doncs presentar-vos també el concert que farem el dia 14 a Sant Vicenç dels Horts i que servirà una mica de celebració i també una miqueta de difusió de cara a la gent jove que voldríem acollir dins de l'Assemblea Nacional Catalana. Al Baix Llobregat ara hem posat realment les bases necessàries, les mínimes, el tenir una assemblea a cada municipi per fer la feina de debò, la feina que ens toca fer ara, perquè just en comarques com la nostra és allà on ens juguem el futur d'aquest país. I aquesta és la feina que ens toca, trencar aquestes barreres, trencar aquestes muralles, arribar a aquests barris on l'independentisme no hi ha entrat mai. Hem de perdre la por a entrar-hi perquè tenim clar que el missatge que hem de difondre és un missatge que ens val absolutament per tots els catalans, tinguem el cor on el tinguem. Des de l'Angi ens agradaria fer una crida a tots aquells joves catalans i catalanes, en especial els del Baix Llobregat, a venir al concert reivindicatiu que es farà a Sant Vicenç dels Horts el dia 14 de desembre a les 11 del vespre a la sala anexa del Poliesportiu Municipal de Sant Josep. Serà un concert en favor de la independència i en busca d'una societat més lliure pels països catalans. Creiem que és una bona oportunitat per treballar en aquest territori, ja que a part que ja es comentarà que l'Assemblea Nacional Catalana, aquesta nova etapa, busca treballar l'àrea metropolitana, doncs nosaltres creiem que treballem en aquesta zona i, a més, en un col·lectiu que són la gent jove, que creiem que és un pilar de la societat, però a més és un pilar de l'Assemblea Nacional Catalana. A mi em fa una mica d'enveja perquè, veureu, jo visc a Sabadell, que és l'altra comarca que juntament amb el Baix Llobregat doncs també hem de fer molts esforços per arribar a tothom. I a nosaltres no estem encara tots, ens falten 2 pobles. Nosaltres estem convençuts que aquestes persones que no han votat independentisme és perquè no han rebut el nostre missatge. No és que no creguin en el que nosaltres el diem, és que encara no els ho han pogut explicar. Els hem d'explicar i tots sabem que l'independentisme per nosaltres no és un fi en si mateix, sinó que és un mitjà perquè tots visquem millor. Animar-vos a venir a tothom, perquè vindrà els Brahms, hi haurà Humareda, hi haurà els Carajas Band, un grup de La Palma, d'aquí al baix, i el DJ Morrison. Per tant, engresquem-nos, comença a les 11, un cop ja sopats, però que hi ha festa per tota la nit i llarga. També, a part de la intervenció de la Carme, que com sempre ens animarà amb aquesta positivitat al màxim, avui m'ha sortit bé, doncs també hi haurà el Sergi López, que vindrà a engrescar-nos amb la marxa i la gràcia que té. Seguiré lluitant enmig la fredor, com una flor que neixen de gel, embriac d'amor, llenço el punyaler, ja ben para la meva terra lliure sí, seguiré lluitant com una flor que neixen de gel, embriac d'amor, llenço el punyaler, ja ben para